El nou servei d'atenció, recuperació i acollida, el SARA, per a dones i famílies víctimes de violència masclista ja està en marxa. L'alcalde Xavier Trias ha inaugurat un espai d'intervenció innovador per atendre les víctimes de violència de gènere a partir d'una visió global, tenint en compte la situació familiar, social i cultural de cada usuari. Un equip pluridisciplinar de 26 professionals de serveis socials, atenció a la infància, inserció laboral i assessorament legal faran l'acompanyament de tot el procés. És molt important aquesta visió integral a partir d'un sol fenomen i d'un sol origen on hi ha el problema i, per tant, aquesta visió integral de les dones, els seus fills i també del seu entorn, que és la realitat. Les dones no són un cas aïllat, sinó que són un cas en el qual s'ha de tenir en compte els seus fills, les seves famílies, el seu nivell cultural, el seu entorn sociocultural. Nosaltres hem de ser capaços de fer prevenció, de ser capaços de diagnosticar, d'apropar-nos amb la gent, de ser capaços de desvetllar aquells casos que en ocasions no apareixen i que existeixen de violència, sobretot a les dones. El nou espai, que ocupa 800 metres quadrats, centralitza 9 barris diferents serveis públics que fins ara treballaven per separat i que es coordinaran en xarxa amb la resta de la ciutat. Barcelona va atendre l'any passat 1.345 víctimes de violència masclista, un 18% més que el 2012. Com a resposta, l'Ajuntament ha augmentat un 22,5% el pressupost destinat a atendre el problema fins als més de 4 milions d'euros per tal de garantir que cap víctima quedi sense atenció.